Jo crec que després de la sentència del Constitucional i no haver anat l'any passat, jo no entenc que vagi. Suposo que té una lògica electoral, però jo no la comparteixo. I no la comparteixo perquè crec que avui, a Madrid, a la resta de l'Estat, haurien d'entendre que a Catalunya, de forma molt transversal, estem disconformes, no estem a gust amb la seva sentència ni amb les seves lògiques. I no crec que sigui una bona notícia, òbviament, que vagi el 12 d'octubre, però, en tot cas, decisió seva, allà ell, però si l'any passat no vam anar i no teníem la sentència, que aquest any anem, o que aquest any vagi el president Montilla a veure la sentència, doncs nosaltres, la veritat, no ho acabem de veure, però en tot cas, decisió seva. Si els catalans i les catalanes generem superàvit a la seguretat social, no és raonable que aquest superàvit no només vagi a comprar deute alemany, o a vegades deute, ara a partir d'ara, deute espanyol, sinó que seria raonable també que comprés deute català. Per tant, nosaltres creiem que totes les propostes que garanteixin que l'emissió de deute de la Generalitat sigui factible, possible i viable, millor. La proposta que ha tirat endavant el govern de la Generalitat és una bona proposta perquè ens fa els catalans partícips de l'emissió de deute en un moment que l'emissió de deute té dificultats, però nosaltres creiem que hem de pensar en altres propostes i una proposta factible és que el superàvit de la seguretat social que es genera des de Catalunya, tot o en part, vagi a la compra de la deute que emet la Generalitat de Catalunya.